Hola, bon dia, Raquel. Hola, bon dia. Mira, avui hem portat aquests formatges a la casa Montbrú, que vam anar a fer la visita. Aquests formatges són de llet de cabra 100%. Tots els formatges que fan al Montbrú són de llet pasteuritzada. Vol dir que totes les embarassades o gent que té així baix amb defenses i tenen por de prendre llet que no estigui pasteuritzada, els poden menjar. Ah, i a sobre, aquests d'aquí són per si intolerants a la lactosa, el poden menjar. El que és al·lèrgic, que a lo millor no, perquè a lo millor és al·lèrgic a la proteïna de la llet, o... però els que són intolerants poden menjar tots aquests formatges. Molt bé. I aquest formatge és un formatge que sembla un formatge, però si l'obrim, que l'obrirem i el donarem a tastar als clients. Molt bé. Si el poses a taula, oh, et quedes amb el personal perquè sembla un fuet. Es llama chifuet. Chifuet. És un formatge. Sí, de cabra. El fan així i el fan també amb tòfona. Tant l'un com l'altre són boníssims. Ostres. Si el veus així, sembla... Un trampantojo. Sí. Sembla un fuet, el poses a taula i sembla que estigues tocant una llonganissa. Que guai. Sí. Però ara agafarem un ganivet. Con dos. Ara, d'aquí, li devuelvo jo. Quina novetat, eh? Ah, no, este tindro. Cuidado, Luis, eh? Venga. Oh! I és un formatge de cabra. La pell es treu super fàcilment. És un formatge de cabra. Sí. La pell es treu super fàcilment. És una pell florida, que li diuen. Aquest és el mot del formatge, però queda completament aïllat i el formatge super net. Molt bé. I està boníssim. Ara el donarem a tastar. Vale, moltes gràcies, Raquel. No res. De quina parada? La Santa Cana. Molt bé, gràcies.